Hola! Quan arriba l'hivern, encenem la calefacció. La calefacció gasta molta energia, però si m'escolteu atentament, aprendreu com gastar-ne menys. Una manera de gastar-ne menys és tenir ben aïllada la nostra casa. Per aconseguir-ho és molt important que les finestres estiguin ben tancades. Així l'escalfor no s'escaparà i podrem posar la calefacció més baixa. Por la brea Tar-Pits. Señor Costello, por favor, no me haga daño. Le prometo que no quería perder a Bonnie. Me giré un momento y desapareció. Por favor, señor Costello, siempre he querido a Bonnie como si fuese hijo mío. Per parelles, cadascú amb el seu company. Eh? Sí, cada nen té un company, així és molt més difícil que es perdin. Tots necessitem tenir algú, no? M'encanten les teves xerrades del dijous. Tant de bo avui fos dijous. Ai! Ja sé que avui és dijous, però és que quan no ho Tranquil·la. és... No tinc passa ganes nada. que ho sigui. Té. En fi, he d'anar amb la barramunda ara. Vull dir amb la classe.